Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Com sempre, fem un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana i ho farem amb els nostres amics, companys, col·laboradors, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Tenim algunes notícies, però hem de parlar d'actualitat i hem de parlar de resultats. Comencem parlant de futbol, amb dos empats. L'empat que va treure el Terrassa al camp del Vic i un altre empat, el que també va aconseguir el Sant Cristòfol. Abans, però, entrem en matèria i comencem a repassar els resultats a la tercera divisió, aquesta 14a jornada d'aquest grup 5è. Són aquests els resultats: Vic 1, Terrassa 1, Olot 2, Balaguer 0, Poble Mafumet 0, Palamós 1, Europa 1, Castelldefels 1, Rapitenca 1, Manlleu 1, Vilassar de Mar 0, Sant Boià 2, Rubí 3, Vilafranca 1, Júpiter 2, Figueres 1, Gramenet 0, Cornellà 0 i Muntanyesa 2, Gavà 0. La classificació: líder l'Olot amb 33 punts, segon el Cornellà amb 31, tercer l'Europa amb 26, quart el Manlleu amb 24. El Terrassa, després d'aquest nou empat, és 11è amb 18 punts, i a la part baixa, 18 el Castelldefels amb 12, per últim el Júpiter amb 11 i el Coer, una setmana més, el Balaguer amb 8 punts. Si hem de parlar d'empats, sembla que s'hi ha abonat el conjunt de Mic Garrillo, un Terrassa, Àngel, que primer treu un empat, no sé si aquest suposo que major sabor, en el sentit que com a mínim va no capgirar el marcador, però sí es va veure amb un gol en contra de seguida. A veure, jo el resumiria amb un Terrassa que ha millorat la seva imatge, amb aquest darrer partit, o va millorant mica en mica, però no arriba al que suposo que el mateix tècnic vol del seu equip, perquè així ho ha manifestat. Ahir vam veure una primera part que ens va semblar una mica també millorant una mica, però que no acaba de ser aquella primera part que voldríem, d'un equip decidit a sortir a guanyar. I per altra banda vam veure una segona on l'equip va ser molt més ambiciós i va tindre oportunitats fins i tot per aconseguir la victòria. Clar, això et deixa aquest regús agridolç, perquè estem veient que si el Terrassa aquests tres empats on tenia opcions de victòria els hagués guanyat, ara estaríem parlant d'un Terrassa de zona play-off ja. També cal mirar cap avall, perquè 6 punts per sota estàs en zona de descens, o sigui que ara està allò de l'ampolla mig plena, mig buida, no? O sigui que té que donar aquest salt qualitatiu. El més difícil ja ho va fer, que va ser sortir de base. Sí, això per descomptat. El primer pas ja es va fer ja fa més de 3 setmanes. I ahir va tornar a donar aquesta sensació, no?, d'una primera part una mica allò a veure les vindre, però esclar, es va avançar molt aviat a l'equip del Vic, no?, i això va fer que el partit tingués aquestes dues fases. Joan, mirem una mica el partit, repassem les ocasions i també els gols. Vic es va avançar de seguida al marcador. Alerta amb el gol de Vinuesa, té la Marinera. En el minut 7 treu Albert Soler aquest córner, Marc Casas remata... El veurem repetit lentament. A plaer. Sí, perquè sí que té el defensor, no recordo si era Alberto García qui és el defensor, però remata l'àrea petita. Aquí el defensor pràcticament no fa res per... I Miguel Ángel, sobre Miguel Ángel, que en van tenir també bastant bons reflexes del porter del Terrassa, evitant el segon gol del conjunt del Vic. És a dir, que el Terrassa va tenir oportunitats, aquesta potser de més clares, una rematada en pròpia porteria del defensor del Vic, de Ramon, i aquí ja el segon temps, aquí veiem una rematada de cap dels usonencs, i aquí ve el gol del Terrassa, centrada de Pugui, i aquí veiem com mig acrobàticament Vinuesa aconsegueix rematar al fons de la porteria. Seria un gol del davanter del Terrassa en aquest campionat. És un bon gol perquè t'hi has de llançar, si no, no arribes a aquesta centrada. Amb l'1-1 en el minut 54, doncs el Terrassa es va crear amb aquestes possibilitats. Aquí veiem una rematada de Carles Montoro que surt molt a prop del pal, i una altra de Vinuesa des de fora de l'àrea que també surt desviada. També va tenir Puig Desens aquesta rematada que salva Miguel Ángel, va ser l'última
ocasió clara del partit. Encara va haver-hi una més, de Pugui, que amb la mateixa posició en la que es trobava Vinuesa, potser una mica més enrederit, sol, o sigui, incomprensible, o sigui, va ser una jugada que el Terrassa va tindre a l'abast per aconseguir la victòria, però bueno. Us sembla que escoltem a Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa. Denoto que comença a ser habitual el seu discurs, i abans ho deia l'Àngel. El Terrassa millora, sembla que va més, però sempre li falta aquesta miqueta, aquesta miqueta. D'això es queixa també Miqui Carrillo. Sí, però bueno, aquí penso que ha reaccionat bé i ja hem començat a jugar bé i a generar ocasions. I ja et dic, bueno, hem intentat, penso que hi ha moments del partit que hem jugat bé, hem combinat bé i hem arribat, però bueno, quan s'arriba s'ha de ficar gol i bueno, pues bueno, hem tingut opcions, no s'han ficat i ja et dic, l'últim quart d'hora sí que ha sigut ja un anada i tornada a veure qui la tenia més clara i qui la ficava dintre i bueno, era una loteria de dir, bueno, ha tingut ells alguna, ha tingut l'última Pugui, però no ha entrat i ja et dic, content, aquí ha fet un bon treball, ha treballat molt, ha intentat guanyar i s'ha de continuar, això falta molt encara per davant. També igual d'altres setmanes hem sumat 3 punts el dia de Gramenet i igual era un empat i... però sí, eren 3 partits que, bueno, que volien sumar més punts, han sigut 3, però bueno, és que hem d'estar preparats per això, no? O sigui que sap greu, no? Perquè podíem estar com ara, avui els resultats i això podíem estar més a prop de dalt, no estem, estan a 6 punts, però bueno, et dic que ara falta molt i el que hem de fer primer a casa sumar de 3 en 3, que això és el més important. Jo penso que l'equip avui ha jugat bé, ha tingut errades puntuals, però jo penso que l'equip ha intentat tenir la pilota, ha intentat dominar el joc, pràcticament jo penso que excepte igual al principi del partit ha dominat la pilota, ha dominat el joc i bueno, ha intentat generar ocasions i bueno, ja et dic, el futbol són generar-les i ficar-les dintre, ells han tingut una primera part, han ficat gols, han tingut 3, no han ficat, i la segona penso que l'equip ho ha intentat, lògicament al final ells també han tingut una opció de marcar per guanyar el partit. Però bueno, jo estic content amb el treball dels jugadors. Sí, bueno, sempre bueno, costa, no?, generar joc, però bueno, penso que ho hem intentat per fer-ho bé, però bueno, també hi ha un rival, no?, que juga, que ha fet un bon treball, que és un camp, no és fàcil aquest camp, i la gent també és que apreta molt i a mig del camp tenen molt de treball i això, i bueno, dic, ho hem intentat, jo penso que hem generat ocasions per poder guanyar, penso sincerament, fora de casa, però bueno, dic, el futbol són gols i s'han de ficar dintre, res més. Home, tenim bons jugadors per poder jugar bé, jo penso que sí, a vegades canvies una peça per moments, bueno, hi ha moments del partit, igual a mig del camp amb Roca i Joan pues, es trenca una miqueta el partit, perquè bueno, són jugadors molt ofensius, però home, aquí penso que s'apropa bastant a el que penso que encara pot fer millor, sobretot a casa, no? Però l'equip penso que fora de casa està donant la cara a cada partit i està mai sent inferior al rival i bueno, ja et dic que és el camí, a poc a poc hem de seguir treballant, millorant lògicament, perquè hi ha jugadors que cada vegada estan millor, tenim a Vinuesa, tenim jugadors allà que tenen condicions i esperem que a poc l'equip vagi millorant. No m'està agradant i per això l'ho he canviat, no m'està agradant Alberto i bueno, i tenim a Ferran que ho fa bé i bueno, un jugador no està al nivell que jo penso que pot estar, doncs un altre i res més, ha sigut un tema tècnic. A casa m'ha faltat molt de joc. Sí, bueno, en cert, sí, pot ser que igual faci el que tu dius, no? que fora de casa les que tinguem igual aprofitar-les i a casa sobretot molt de joc, espero que el diumenge amb el Gavà tinguem joc i guanyem a casa. Bé, les paraules de Miqui Carrillo, que també parlava d'Alberto García, que és decisió tècnica, ho deixo molt clar. Sí, a la mitja part no li va agradar com estava jugant la primera part i bueno, li vam preguntar i va dir molt clarament que havia sigut una decisió tècnica i va sortir Ferran, ho va fer bé, vaja, no sé el que farà amb el proper partit, no? Però bueno, amb aquest partit jo crec correcte, no? Vull dir, l'equip no estava ben defensa, va buscar una alternativa i, bueno, i és el que va donar de sí. Proper partit, diumenge a casa, en principi diumenge, a les 5 de la tarda, com sempre, davant del Gavà, un equip que també està amb la corda fluixa, no? I esperem que arribi ja aquesta victòria, no? A l'Estadi Olímpic. Deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, empat també del Sant Cristòbal, repassem els resultats d'aquesta jornada. Són aquests els resultats, Gramenet B1, Avià 1, Sant Cugat 2, Sant Cristòbal 2, Mollet 3, Granollers 1, Guíxols 0, Peralada 0, Ripollet 0, Montcada 0, Lloret 3, Sant Quirze 1, La Jonquera 1, Horta 0, Masnou 1, Vilassar de Dalt 5 i Farners 1, Cerdanyola 1.
la classificació després d'aquesta 13a jornada. Líder l'Avià amb 29 punts, segon el Cerdanyola amb 28, tercer la Jonquera amb 25. A la part baixa continua Cué, aquest Sant Cristòbal amb 9 punts, empatat amb Ripollet i Vilassar, 14 el Guíxols amb 15 i 15 el Masnou amb 12. Comença a haver-hi ja diferència entre aquests de baix i el quart per la cua. Sí, el problema és que els empats... D'un en un costa molt. Sí, els empats penalitzen. Jo seria partidari de canviar fins i tot... Ja estem canviant, Àngel. Sí, jo canviaria. L'equip que puntua fora, o sigui, en aquest cas, tindria que sumar 2 punts i el de casa un punt només. Ja està. I més que el Guíxols, que és 14è, recordem que aquesta 14a posició no garanteix la permanència, en funció de qui queda millor classificat dels dos grups, dels dos 14ens. Però és que empatar fora i a 2 gols, jo crec que alguna cosa ha fet de mèrit el que juga com a visitant, per això deia que l'empat penalitza, però que penalitzi el de casa, que té l'obligació de guanyar, no el de fora. Però bé, com no ho canviarem... Sí, no ho sé. Ho intentaré, jo ho estic intentant, però no em fan cas. Deixem el futbol. La setmana que ve, per cert, el Sant Cristòbal no té partit, hi ha descans. Donada de descans a les categories. Fem pont. Que carreguin piles. Sí, senyor. Deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei. Repassem la divisió d'honor masculina amb no molt bones notícies pels equips de casa. Són aquests els resultats d'aquesta divisió d'honor masculina, desena jornada. Són aquests: Sant Sebastià 0, Club de Campo 2, Complutense 2, Atlètic 2, Taburiente 2, Júnior 3, Barrocas 1, Club Deportiu Terrassa 0, Club Agra 2, Polo 3 i Tenis 2, Pozuelo 1. Classificació liderada un cop més pel Club de Campo, 19, Polo segon amb 18, l'Atlètic avança el Club Agra en tercera posició pel millor gol a l'averaj general, quart seria l'Agra i cinquè, que torna a recuperar aquesta plaça, el Júnior amb 11 punts. A la part baixa, Taburiente amb 5, Pozuelo 11 amb 5 punts i última el Terrassa, que ja està a 3 de la salvació, 12 amb 2 punts. Tampoc ho canviarem, això. No, va començar l'Atleti líder, després va canviar la gara, ara està el Club de Campo, però els 4 primers no els canviarem. Ja. Després escoltarem a Ramon Rius, perquè un dels partits destacats, sens dubte, és aquest Agara Polo, un partit que es va endur el conjunt barceloní, ara el veurem, ara en parlarem d'ell, però Ramon Rius, precisament en una de les seves declaracions, com fan molts tècnics, deia, bueno, està bé, tal, això ho hem d'arreglar, ja sabem que ho hem d'arreglar de cara al play-off. Bueno, són com partits de preparació. Anem a veure precisament aquest partit atractiu, aquest Agara Polo, victòria pel conjunt barceloní, 2-3. Sí, sobretot el conjunt de Carlos García Cuenca, l'entrenador del Polo, doncs van resoldre el partit al primer temps, que va acabar amb 1-3, va sortir més endollat el Polo, aquí veiem una jugada del Xavi Llonar, va aconseguir 2 gols, 2 de Roger Pedrós, un de Borja Llorenç, Eduard Arbós va marcar en el primer temps. En el segon temps, aquest gol de Pol Amat posava una mica d'emoció, faltaven 10 minuts, col·locava el 2-3, semblava que la Gara en tindria alguna opció més. El va tenir de penal, de fet, una de les jugades que n'ha tret profit aquestes setmanes era de penal, doncs aquí no va tenir sort, de fet aquí ni va aturar bé el penal, era ja en temps afegit. Fins a 6 em sembla que en va tenir la Gara. Sí, i en temps complet, el temps estava complet, de fet aquest penal l'hagués donat una opció de puntuar el conjunt de Ramon Rius, la recepció de la bola va ser molt dolenta i el Polo es va acabar emportant aquests 3 punts. Ja dic, si el Lagar hagués sortit possiblement més endollat des de l'inici, potser hagués presentat més batalla al Polo, que com diem es va acabar emportant els 2 punts del Pla del Bonaire. Doncs això en parla precisament el tècnic de Lagar, Ramon Rius, parla d'aquesta primera part on el seu equip es queixa que potser la intensitat del seu equip no va ser la millor i també malauradament, d'aquests penals corners on hi ha un molt bon llançador, però no acabava de... o bé no es traia bé, o bé no esperava bé. Escoltem a Rius. No, penso que el Polo, sobretot a la primera part, ha fet mèrits per guanyar el partit. Possiblement a la segona part els hem fet nosaltres, però esclar, quan a la segona part surts i vas arreu al marcador
de dos gols, és lògic que el Polo també es tirés enrere i que deixés portar la iniciativa a l'Egara, no? Per tant, en aquest sentit penso que el resultat és just i pensar que hem de corregir, que ja ho sabem les coses que hem de corregir, però que hem de mirar de corregir-les el més ràpid possible per poder arribar doncs, als play-off amb més confiança de la que tenim ara, no? Sobretot en tema de no possessió. Sí, penso que el nostre equip no ha sortit amb la intensitat que es mereix un partit d'aquesta categoria, no? I hem sortit una mica al ralentí, a veure-les venir, a veure què passa, i està clar que quan surts amb aquesta actitud i et trobes davant doncs, un Polo, un club de campo, pues, no perdonen. No? A la segona part això ho hem corregit, almenys hem sortit amb més actitud, amb més intensitat, amb més ganes i per tant ja s'ha vist una altra gara diferent. No? La pega és que la renta a la mitja part doncs, ha sigut molt dura per nosaltres. No? Tenim un molt bon tirador, però quan no es treuen bé, quan no es paren bé, doncs, el tirador doncs, difícilment pot corregir tots aquests efectes. No? I per tant ja ens hem donat compte que no els hem secat prou bé, tampoc els hem parat prou bé, i això és donar massa facilitat al contrari. Bé, això és el que deia Ramon Rius. Deixem la categoria masculina, anem a parlar de la categoria femenina, amb una miqueta de tot. Empat de la Gara, derrota de l'Atlètic, victòria del Terrassa. Anem a veure els resultats de la jornada i també com queda la classificació. Són aquests, 11a jornada. Són aquests, Sardinero 0, Polo 2, Reial Societat 6, Júnior 0. Atenció a aquest marcador tan contundent. A Gara 2, Club de Campo 2, Atlètic 2, San Pablo 3, Taburiente 4, Universitat de Sevilla 0 i Club Deportiu Terrassa 1, Alcalá 0. Doncs torna a agafar el liderat la Real Societat amb 18 punts, segon el Club de Campo 17, el Júnior baixa fins a la tercera posició amb 17 i el San Pablo 4 amb 16. S'allunya de la zona de playoff l'Atlètic amb aquesta derrota, amb el San Pablo 12 punts en 6a posició, la Gara 7è amb 11 amb un partit menys, el que jugarà el proper diumenge al camp del Sardinero. El Terrassa, dos punts molt importants per allunyar-se de la zona de descens, és 9è amb 8 punts, tancant la classificació en zona de descens, Taburiente amb 4 i Universitat de Sevilla amb 0. Per parlar d'aquesta categoria ens quedem amb el partit que va jugar el club a Gara a casa davant el Club de Campo, el vigent campió de Lliga, a priori un bon empat, és un bon resultat. Sí, ja porta 3 empats consecutius al club a Gara, però de fet empatar contra el vigent campió de Lliga o el dominador de l'hoquei nacional els últims anys és molt bo. Són en aquestes les imatges del Pla del Bonell, aquest empat a 2 entre Gara i Club de Campo. Abans del partit es va guardar un minut de silenci a tots els camps de divisió d'honor, tant de categoria masculina com femenina, per la mort sobtada, o la mort més que sobtada, per una malaltia de Blanca Jané, una jugadora del Polo amb només 17 anys, en la qual cosa descansi en pau la Blanca Jané. Es va guardar aquest minut de silenci. Veiem imatges ja del partit amb aquest primer gol de Carola Salvatella en el minut 8. Tot un golaç, també. Un golaç, llançant-se de planxa, però empatava el Club de Campo de penal corner, com no, Bàrbara Malda, la seva especialista en l'últim minut del primer temps. Es posava per davant el conjunt madrileny en el minut 53, amb un altre gol de Bàrbara Malda, de penal combinat, però la Gara va buscar doncs, l'empat, el va aconseguir amb un gol d'Anna Lloberes, ja en el tram final del partit. I fins i tot la Gara va disposar d'una última acció de penal corner, ja quan faltava un parell de minuts per acabar el partit. Aquí veiem aquest penal corner que va tenir la Gara i de fet no va entrar per molt poc, jo crec que fins i tot es va destorbar aquí amb la jugadora de la Gara que entrava a punxar aquesta bola. La veritat que és un empat bo per la Gara, a més té un partit menys, vull dir, en funció del que faci el camp del Sardinero doncs escalaria posicions a la classificació, el que passa que estem veient que s'estan també posicionant els 4 primers en zona de playoff i l'Atlètic i la Gara ha de fer-ho millor en aquesta segona volta. Recordem que acaba la primera volta, en aquesta segona volta ho ha de fer-ho millor si vol estar en zona de playoff. Escoltem el tècnic de la Gara, Adrián Loc. Sí, yo creo que hemos hecho lo que queríamos hacer en cuanto a la presión para eliminar un poco sus puntos de peligro y eso estuvo bien, pero cuando tenemos la bola cometemos demasiados fallos técnicos, hay demasiadas bolas que no recibimos bien, fallos en recepción, fallos en pase, entonces no creamos las ocasiones que tenemos que haber creado, sobre todo en la primera parte, creo que tuvimos 4 o 5 jugadas que parecían que iban a ser buenas jugadas, pero luego fallamos un fallo técnico. Puede ser que tenga que ver con el frío, hace mucho frío, las chicas tienen frío en las manos, puede ser que hay más fallos técnicos por eso, pero era un poco frustrante porque pienso que con esa diferencia podríamos haber ganado el partido. Bueno, todo está muy, muy igualado, ¿no? Yo creo que
Hemos sido un equipo difícil de ganar, menos un par de partidos que no jugó tan bien defensivamente, pero aparte de esto, defensivamente creo que hemos estado bien. En casa no nos han ganado nadie en casa, que siempre es bueno. Pero igual algún de estos empates puede ser victorias, algún de los que hemos perdido puede ser empatado. Pero igual más o menos estamos por ahí. Ahora tenemos un partido menos. Y estamos por ahí, estamos suficiente cerca que ganando un par de partidos de repente estás arriba. De la misma forma, si no ganamos esos partidos, pues seguimos donde estamos, con lo cual de momento va así. Elemental, com diria aquell. Molt bé. Deixem l'hoquei, anem a parlar de waterpolo. Comencem repassant la divisió d'honor masculina. Són aquests els resultats de la jornada. Mataró 10, Navarra 4, Commutació Sabadell 19, Commutació Catalunya 12, Sant Andreu 13, Montjuïc 6, Real Canoe 5, Atlètic Barceloneta 10, Helios 4, Mediterrani 11 i Commutació Terrassa 7, Barcelona 6. La classificació lidera el Barceloneta amb 24 punts, segon el Natació Sabadell amb 21, els mateixos que el Natació Terrassa amb 21 punts, quart el Navarra amb 15 a la part baixa, Mataró amb 7, Helios amb 3 i el Cué 12, el Montjuïc amb 0 punts. Parlem d'aquest Terrassa-Barcelona. Sí, victòria bon ajustada. Sí, però contra un bon rival. De fet, el Barcelona ha canviat molt de jugadors aquesta temporada. És un equip molt més competitiu que la temporada passada. I el Terrassa, el més important, sortir i dominar la marca des del primer minut, amb un 3-1 en el primer quart que es va posar el conjunt de Llinars, va servir per poder més o menys anant administrant el seu avantatge. Bé en defensa. Va viure pràcticament de la renta d'aquest primer quart. Sí, d'aquest 3-1. És a dir, marcant Adrià Sanz, Ivan Gallegos, Cor Aguilar, que van ser els primers golejadors. Un partit molt físic, de molt contacte, d'aquests farragosos, davant d'un rival que ja dic que tradicionalment sempre ha estat un dels millors del waterpolo nacional i que sembla que mica en mica doncs està millor i aquesta nova generació de joves jugadors que està traient el Barcelona també està donant els seus resultats. El més important és aquesta victòria per 7-6 que el manté en aquesta zona alta de la classificació darrere de Barceloneta i de Sabadell. Una Natació Terrassa, un conjunt de Llinars que jugarà el proper partit contra el... Serà el Catalunya, serà aquest proper dissabte al matí, degut a aquest que és festiu, doncs dissabte al matí contra el Catalunya. Molt bé, això pel que fa a la categoria masculina, amb categoria femenina, repassem també els resultats de la jornada, són aquests, amb una derrota a la Commutació Terrassa, partit jugat a la jornada 6, Commutació Terrassa va jugar dos partits, dissabte i diumenge, el de dissabte va guanyar el Dos Germanes per 14-8, i la resta de partits, Commutació Terrassa 7, Mataró 23, Commutació Sabadell 30, Saragossa 6, Moscardó 7, Mediterrani 7, Sant Andreu 12, La Latina 7, Sant Feliu 6, Dos Germanes 12 i el Concepción Waterpolo 98 de Navarra jugarà el 9 de febrer. Cal dir que el partit primer es va jugar diumenge, la jornada es va jugar dissabte. A la classificació, després de les 6 jornades, líder el Natació Sabadell amb 15 punts, segon el Mataró amb 15, tercer el Mediterrani també amb 15 i quart el Madrid Moscardó amb 13. A la natació el trobem setè amb 9 punts, amb un partit més en aquest cas, i cué aquest Waterpolo 98 de Navarra amb un puntet. La veritat és que aquí, si veuen els nostres telespectadors, que hi havia la classificació que hi havia, més 1, menys 2, menys 1, és que aquí hi ha hagut una reprogramació de la jornada. De fet, s'havia disputat la jornada 6 i tan sols un equip o dos equips van jugar aquesta jornada 6, que va ser el Terrassa amb el Dos Hermanes, i la resta van ser de la jornada 11. És a dir, que hi ha hagut aquesta reprogramació, en la qual cosa el Terrassa que ha jugat dos partits. Veiem imatges del partit de dissabte. De dissabte. Contra el Mataró. Evidentment, si s'han de parlar dels dominadors del waterpolo nacional femení, hi ha dos primer equips, hi ha el Sabadell, i després em comentaves abans que venia Mataró. Mataró, no? Sí, Mataró té 5 jugadores olímpiques, la qual cosa entre Sabadell i Mataró, que són els que van subministrant o van nodrint la selecció espanyola absoluta, i de fet no va tenir cap opció al Terrassa. Sí, però potser en aquest partit Xavi Pérez
va donar més minuts a les que teòricament no són, perquè sabien que aquí no tenien res a fer, que s'ho tenien que jugar amb dos germanes, i fins i tot la portera suplent va jugar davant del Mataró. Em sembla que va jugar algun quart, o sigui que en aquest sentit... A més, tenien baixes Marta Cabanas, Eugeni Pigat, recordem que es va lesionar en l'últim partit, la van voler reservar pel partit bo, que era el de diumenge contra... El dos germans, contra Mataró, 7-23, deixa ben clar marcador. Clar, evitar lesions i coses d'aquestes que a vegades et compliquen un partit on te jugues molt. I contra el dos germans, doncs bona victòria, 14-8, és a dir, consolida plaça de Copa de la Reina. I bueno, vols dir que guanyes també l'Averàs, possible Averàs, a un rival directe. Per cert, aquesta setmana podrem veure, i acabem, una entrevista amb l'ex president de la Confederació Terrassa, Jesús Cortés, actual vicepresident de l'entitat. Has pogut parlar amb ell també, Àngel, aquesta tarda a la ràdio municipal, amb un titular, perquè hem de marxar. Alguna cosa que puguis destacar? Jo destacaria que Jesús Cortés no diu adeu definitivament en el món de l'esport, que continuarà com a vicepresident, una vegada sigui ratificat per l'Assemblea dels Socis del Club Natació Terrassa, i que en el futur aspira a ser president de la Real Federació Espanyola de Natació, cosa que ell mateix ha comentat que ja li van proposar en el seu dia. En lloc de Carpena. Molt bé. Gràcies, Àngel, gràcies, Joan. Nosaltres tornem la propera setmana aquí a Canal Terrassa Vallès a la jornada. Que vagi bé.